Catalunya té unes condicions immillorables per a la pràctica de l'escalada. Massissos com els de Montserrat i Sant Llorenç, per exemple, són zones habituals d'escaladors. No ho són tant, però, els centres d'escalada indoor. Una mostra que apropa 21 artistes amb més de 40 obres fetes amb materials reutilitzats o de rebuig. Materials com la fusta o el vidre són segurament els més utilitzats, però també hi ha llaunes, peces electròniques i ferro. És el Reciclart 2017. L'Escola l'Olivera de Sant Cugat del Vallès celebra des de fa cinc anys la Setmana de la Ciència, una iniciativa que vol acostar a aquesta disciplina als alumnes del centre d'una manera més lúdica. La maqueta més gran del món, del Titanic, ha fet la seva primera escala al Port de Tarragona. Aquests dies es podrà veure exposada al refugiu del port, tot coincidint amb l'aniversari del seu enfonsament. Benvinguts de nou a la setmana del Vallès Occidental. Catalunya té unes condicions immillorables per a la pràctica de l'escalada. Disposa d'un clima benigne, muntanyes adequades i molt accessibles. Massissos com els de Montserrat i Sant Llorenç, per exemple, són zones habituals d'escaladors. No són tan però els centres d'escalada indoor. Gravetat Zero Terrassa és un exemple de l'aposta per a aquest esport en alça. L'escalada ha tingut un creixement molt important de practicants en els últims anys. No en va, Catalunya té unes condicions immillorables per a la seva pràctica, un clima benigna, muntanyes adequades i molt accessibles. Massissos com els de Montserrat i Sant Llorenç, per exemple, són zones habituals d'escaladors. No ho són tant, però, els centres d'escalada indoor. Gravetat zero a Terrassa és un exemple de l'aposta per aquest esport en alça. Però les instal·lacions indoor estan una mica apartades no anàvem al ritme que, que, altres països com França, per exemple, o altres països doncs, tenien. No? I, arriba més tard, però va arribant. Hi ha entre el centre excursionista i altres entitats que tenen instal·lacions. No n'hi havia cap poder tan obert al públic, que és una cosa que aquí encara està arribant i va arribant, cada cop se'n construeixen més. Al final acabarem com, com a Europa o als Estats Units, que cada poble o cada ciutat té una instal·lació escalable. Fiquen sí aquí, a Catalunya, el creixement és molt gran, sobretot per això, per als estrangers, cada cop vénen més estrangers, les marques aposten més per, per l'esport i es veu més moviment. Gravetat Zero compta amb més de 200 usuaris, una quarta part dels quals són nens. De fet, l'ampliació recent de la sala s'ha fet per poder compaginar millor les activitats d'adults i les infantils. A nivell dels nanos, a nivell de psicomotricitat, és boníssim, és molt bo perquè jugues amb el teu pes, amb el teu cos, eh, d'una manera molt divertida, Sempre ho pots compartir, és individual, però necessites fer molt ús del, del teu company o companya i tenir molta confiança. Això també ja molt bé dels nens, per a la gent gran, i sempre et vas superant. Normalment et sorprens, eh? Et sorprens, a mi em sorprèn, és una pregunta que sempre faig als nanos quan venen. Hòstia, per què t'apuntes? Què és el que et atrau de l'escalada? Et sorprenen. M'agrada perquè jo de petita escalava moltes portes i tot això, vull dir, escalava tot el que em trobava i vaig decidir pues, apuntar-me aquí. Perquè la meva germana ja grava l'escalada i a mi em van haver d'apuntar, tant sí com no. Perquè el, al meu pare li agrada molt i llavors jo al principi tenia una miqueta de por, però després em vaig acostumar i em va passar a agradar. Com vaig començar a escalar amb corda, tenia por a les altures, però després, a, a, i a més quan escalava el meu pare em forçava una mica, però després la meva mare em va ajudar i ja no em fa por. La massificació de qualsevol esport comporta sempre un augment de la mala praxis i és que la formació és fonamental per obtenir la tècnica adequada per una banda i sobretot per garantir la seguretat de l'escalador. La seguretat, de fet, és un estigma que encara arrossega l'escalada. Per això és molt necessari tenir centres com, com Gravetat Zero o qualsevol altre centre, entitats excursionistes, que facilitin la formació. Facilitin la formació perquè la gent ho pugui fer de qualitat. Si coneixes la tècnica, coneixes el que has de fer i el que no has de fer, el risc és no sé, eh, es minimitza, no? Jo sempre dic que és molt més perillós anar amb cotxe d'aquí a Barcelona per l'autopista que anar a escalar a Sant Llorenç. Pujant un cotxe de Fórmula 1 a 240 o a 300 per hora, l'escalada la controles més tu. Puges pels teus mitjans i, evidentment, els enclatges avui en dia i la seguretat, tant, tant a Mindor com, com a la muntanya, està tot molt, bastant regulat i saps on et poses a nivell de dificultat, saps el que estàs fent. El problema és quan no saps el que estàs fent i no ho controles. Saber el que fas, a on vas a fer-ho i amb qui ho fas és el més important, no? i tenir un cert coneixement. Els, els agrada, però les mares i els pares no els deixen aportar-los. No els deixen portar, per què? No ho sé, però hi ha molts de la classe que m'han vingut a veure eh, i tots es volen apuntar perquè diuen que és molt divertit. Però els pares no els hi deixen? Els escaladors sempre tenen a punt dues paraules per explicar l'èxit creixent d'aquest esport i que fan referència a dues substàncies addictives, el repte i la superació. Aviam, el que, jo crec que el maco de l'escalada és això, que al final és un repte, és una competició, però és una competició amb tu mateix, no? on has de provar de superar-te dia a dia i coses que no et surten un dia, doncs mira d'anar provant, anar provant, anar trobant la tècnica i anar agafant una miqueta més de força us doncs pots aconseguir fer, fer passos que al principi no podies fer. No sé, són moltes, com moltes sensacions juntes, saps? Eh? aquells 20 minuts, un 20 minuts que estàs allà penjat, eh? no penses en res, Vull dir, només penses en pujar i, i en no caure. Quan bueno, escalo, a vegades, per exemple, al meu germà li surten coses i a mi no, i em fa que m'esforci més i guanyo més força. És sí, generent, Hi ha alguns que estem més a prop dels, dels més avantpassats, altres que no, però sí que va per aquí. O si sigui, els nanos els hi surin nat. Escalar, escalar. Escalar. Futbol no m'agrada gens. Mira que jo tinc vèrtic, eh? Sí, sí, en tenia molt, però mira, mica en mica. Però no sé, les sensacions de... Perquè a m'agrada molt el bosc, la muntanya. Uh -huh. I per què no? Saps allò que sempre les velles les païs? Ostres, i per què no? Si estan aquí, d algú les ha d'escalar. <laughs> I avui us parlem de reciclatge, una mostra que apropa 21 artistes amb més de 40 obres fetes amb material reutilitzat o de rebuig. Materials com la fusta o el vidre són segurament els més utilitzats, però també hi ha llaunes, peces electròniques i ferro. És el Reciclart 2016. 21 artistes i una quarantena d'obres, totes fetes amb material reutilitzat o de rebuig. És la mostra Reciclart, que aquests dies s'ha pogut veure els Amics de les Arts en la seva sisena edició. Continua una sèrie d'exposicions que van començar amb l'Oratori Creatiu per iniciativa de Roser López Monsó. I bé, com veieu, doncs són obres que es fan amb material de rebuig seguint una tradició ja que té més de 50 anys. No? És a dir, una sèrie d'artistes fa uns 50-60 anys van decidir que amb material que era d'escombraries es podien fer obres eh, realçant el valor d'aquests materials que es rebutjaven i aquesta exposició recull aquesta idea. Materials com la fusta o el vidre són segurament els més utilitzats, però també hi ha llaunes, peces electròniques i ferro. Criden l'atenció un quadre fet amb escorça d'arbre, una cortina tractada a altes temperatures durant una mena d'òrgan humà o unes xapes de beguda que, foradades i combinades, fan un autorretrat del propi autor hi ha tot tipus d'obres, algunes amb materials que estan recollits del mar, pintats, seleccionats, altres materials s'han trobat doncs, enterrats a terra, eh? i tot això doncs, aporta un valor estètic i al mateix temps és un un valor ecològic, és a dir, no hi ha res que sigui desaprofitat, sinó que tot es pot recollir i aprofitar de nou. A cada edició hi ha artistes diferents que es presenten i hi ha alguns que són bastant habituals, i a aquesta exposició hi ha algunes persones com el Jordi Estivill o Albert Novellón, el Joan Volart, que es van presentant cada edició, hi ha artistes nous que eren desconeguts per nosaltres i aporten obres molt interessants amb molta feina darrere. Hem vist com treballava un dels 21 autors del reciclart. És en Jordi Estivill, escultor i pintor, que ha anat fent camí en el món del col·legi i de l'assemblatge de tot tipus de peces i materials. La idea és utilitzar els elements que sempre he utilitzat, que són bàsicament fustes, i objectes que trobo bàsicament antics, com poden ser eines de fuster o o elements d'electricitat, de, o antigues joguines, qualsevol cosa em pot servir. És una peça que el, el tema en concret és sobre màgia. Aleshores, el que he pensat, doncs, utilitzant també els elements aquests de fustes i, i objectes, doncs, però donar-li el tractament aquest de de, de de com una com una caixa màgica, no? De una mica també com, com donar-li un aire de joguina antiga de... i donar-li un, un to poètic. No? I després l'altre, eh, que també serà com un assemblatge, sinó, doncs també no és un tema concret, sinó és utilitzant els elements aquests que et dic, de les fustes, dels objectes, de les joguines, i donar-li com un missatge poètic. No? Però aleshores són composicions que estan molt estudiades, és una composicions on l'equilibri, l'harmonia de cada peça, el color, tot, tot això, està, està, la composició està molt estudiat. De vegades estàs fent altres coses i, i estàs pensant en això, no? com, com ho faràs, però no tens una idea concreta. Aleshores, el moment realment de, de posar-m'hi és quan estic en el taller i començo a treure les peces que tinc pel taller, les vaig presentant, no? i a partir d'aquí, per la forma, pel volum, per la, pel color, per, per, la textura que tenen, aleshores ja vaig, vaig composant i vaig mirant com, com la cosa pot sortir. No? Vaig recollint peces, buscant peces, comprant coses, eh, que en principi no sé ben bé què seran, però jo sé que, que, el, que tard o d'hora em serviran. I aleshores, a partir d'aquí, doncs jo tinc les, aquí tot el, el, taller, tot el, totes tot les caixes amb les coses, jo ho vaig traient, ho vaig mirant, hi ha coses que fa temps que les tinc que ni me'n recordava que les tenia, però quan les torno a descobrir és com descobrir petits tresors i a partir d'aquí ja em dóna la idea de com serà la composició. La gent que ho sap valorar-ho, i tant, sí, sí, sí. Evidentment no és tan comercial com pots fer quan fas una... quan, quan pintes, per exemple, o... però la gent que ho sap valorar i si tu veus la, tota la trajectòria del món de l'art i de les fires d'art, la, la, gent que treballa amb, recicla, bueno, amb coses reciclades, si està ben treballat és... es valora, es valora moltíssim, sí, sí però clar, costa. El repte seria continuar fent aquestes convocatòries i que la gent creativa s'ho passi bé presentant aquestes obres. Eh? I perquè, a més, les obres, a més, són molt, molt... Crec que per algunes persones que les fan, són un... molt divertides fer-les. Eh? Hi ha un concepte darrere, hi ha una idea darrere i, a més, és una activitat, jo crec, que molt lúdica per al que ho fa. L'Escola L'Olivera de Sant Cugat del Vallès celebra des de fa 5 anys la Setmana de la Ciència, una iniciativa que vol acostar aquesta disciplina als alumnes del centre d'una manera més lúdica. Es tracta d'una proposta consolidada al centre i que no ha parat de créixer des dels seus inicis. L'Escola L'Olivera ha celebrat aquesta setmana la cinquena setmana de la ciència amb els invents com a protagonistes. Més de 470 alumnes, els mestres de l'escola i els gairebé 50 pares i familiars voluntaris han convertit les aules del centre en petits laboratoris i espais de descobriment científic on els alumnes han pogut aprendre i descobrir a través de diferents tallers relacionats amb el món científic. Una iniciativa que neix a partir de la proposta de la mare d'un alumne del centre. Ella és eh, mestra i, i investigadora a la Universitat Autònoma i un bon dia em va venir a, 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 bueno, a, a suggerir que per què no aprofitàvem el fet que teníem tantes famílies dins de l'àmbit de la investigació, de la, de la tecnologia... Bé, amb gent amb, amb, amb carreres i títols d'aquest tipus, no? I que podien oferir moltes coses aquí a l'escola. Des dels seus inicis al 2011, la Setmana de la Ciència ha evolucionat i ha augmentat les seves propostes, passant dels 15 tallers de la primera edició a les 52 activitats actuals. L'objectiu de la iniciativa, però, es manté ferm, donar l'oportunitat a les famílies a acostar-se a l'escola i a participar-hi activament. A més, és clar, d'apropar la ciència als alumnes i a fomentar l'experimentació i el mètode científic com a metodologies d'aprenentatge. Realment ells no són conscients que estan aprenent moltíssim, però estan aprenent. I tot això després es queda aquí dins i ho apliquen en altres, en altres moments no, que estem impartint qualsevol altra àrea. Si bé els mestres i els alumnes són una part fonamental de la Setmana de la Ciència, el paper dels pares que participen a la iniciativa oferint els tallers són una part indispensable del projecte. De fet, n'hi ha que gaudeixen tant que es repeteixen any rere any. Porto tres anys fent un taller d'ossos i guixos i la veritat és que molt bé, als nens eh, els agrada molt i és una cosa, diguem-ne, nova per ells i que els fiquin un guix els hi fa els fa gràcia i, i, la veritat és que jo sempre treballo amb adults i treballo amb nens, bueno, encara que sigui de, de broma, està bé. I si els grans s'ho passen bé, els petits no en són cap excepció. M'ha agradat molt quan la mare del Joan ha vingut a fer-nos un taller de, de, del submarinisme del mar per poder baixar a l'aigua. A mi m'ha agradat quan el meu pare ha vingut a fer-nos un taller dels ossos i l'escaiola. I saps les radiografies? Doncs pues m'ha agradat molt quan les estava explicant perquè m'ha agradat veure com els ossos es, estaven així torçats, com eren les parts del cos, i m'ha agradat molt fer l'escaiola. La iniciativa, ja consolidada, s'ha convertit en una cita obligada del calendari escolar de l'Olivera i a l'agenda dels pares del centre que hi col·laboren. Hi ha alguns tallers que han tingut tant èxit que s'han programat en més d'una edició. Si veiem que hi ha una cosa que funciona, normalment la fem repetir tant com vulguem nosaltres i tant com els pares vulguin participar. No? És a dir, quan un pare marxa de l'escola, fins i tot hi ha hagut pares que s'han quedat i hi ha hagut activitats que hem repetit. És a dir, aquelles que veiem que han funcionat i que és molt adequada en aquella edat, evidentment demanem que la tornin, la a fer l'any vinent. Sempre es demana. Eh? d'activitats n'hi ha hagut per a tots els gustos i per a totes les edats. Els més grans s'han pogut endinsar al món de la realitat virtual, aprendre com funciona el mecanisme que la fa possible i descobrir a través d'unes ulleres 3D de cartró i un telèfon mòbil l'obra d'Antoni Gaudí sense sortir de l'aula. Els alumnes de quart i cinquè han pogut veure en primera persona les possibilitats que ofereix la química. El professor Santi Nonell, acompanyat per dos ajudants, han deixat els alumnes bocabadats amb els seus experiments. M'agrada molt aquest taller un altre que ens va fer els videojocs, un altre que, que ens, van explicar, ens van portar rèpliques d'ossos de la història i, um, i un altre que vam mirar um, de cèl·lules de, de ceba i de les nostres glucoses vocals. I dels més grans, dels més petits, que han après, entre d'altres coses, a programar i moure el Vivot, un robot en forma d'abella. Els de P3 han descobert, per exemple, el funcionament dels volcans i han experimentat amb materials fluorescents. Si per ells aquesta era la primera setmana de la ciència, també ho ha estat pel Dani i la Mònica. L'experiència és que els nens s'ho passen molt bé, que tampoc necessites grans recursos per, per fer alguna cosa que quedi bonic i, i que, clar, i que som molts nens i jo no hi estic acostumat i he anat una mica de cul, però a part d'això, a part d'això bé. Ens feia una mica de por el tema de la il·luminació perquè no sabíem, ha sigut una mica improvisat i tal, però la veritat és que els hi ha agradat molt i s'han entretingut molt i, i l'efecte ha sigut xulo. Durant aquests cinc dies, més de 560 persones, entre alumnes, mestres i familiars, han participat a la cinquena edició de la Setmana de la Ciència. I avui, per acabar, us parlem de la maqueta més gran del món, del Titanic, que ha fet la seva primera escala al port de Tarragona. Aquests dies es podrà veure exposada al refugi 1 del port, tot coincidint amb l'aniversari del seu enfonsament, un dels episodis més famosos de la història moderna. Avui descobrirem alguns dels secrets més ben guardats del Titanic. El Titanic i el seu enfonsament és una de les tragèdies més reproduïdes al llarg de la història. Ara aquesta famosa nau ha arribat al camp de Tarragona, de la mà d'una maqueta que ha fet la seva primera escala al port tarragoní. Es tracta del prototip més gran del món que s'ha realitzat mai del vaixell que va salpar de Southampton. El buc de 12 metres d'eslora és una reproducció a escala d'1,30 30 amb tot detall i es troba obert per un lateral. És la única d'aquestes característiques que està abierta per un dels seus costats per que veiem veamos... porque el Titanic era llamado el mejor hotel del mundo. Podemos ver con detalle, incluso hasta contar los platos que había almacenados en la alacena, ver las máquinas cómo, cómo funciona, la gran escalinata, los camarotes de primera y segunda clase. Es, un, es una maqueta espectacular. El projecte va començar fa 10 anys mitjançant la Fundació Titanic, que busca recordar les víctimes d'aquella tragèdia, on van morir més de 1.500 persones, i a la vegada treure a la llum documents inèdits d'aquella història. L'exposició ja va fer una anterior parada a Tarragona el 2008 i es va convertir en la més visitada de la ciutat, amb més de 70.000 entrades venudes. Ara el projecte és més ambiciós i preveu fer una gira per la resta d'Espanya i el nord d'Europa. Lo que pretendemos es eh, emocionar Al, al visitante, acercarles aún más el, el, la historia del Titanic y, hacer, y descubrirles eh, bueno pues algunas circunstancias, anécdotas y, y, y hechos históricos que la gente en general desconoce, ¿no? Entonces sí que es verdad que lo que queremos es sobre todo emocionar a la gente de, de todas las edades, desde niños hasta, hasta, gente muy mayor, eh, y que, que, bueno, pues de alguna manera el, el Titanic les deje más marcados todavía. S'ha tardat quasi bé tres anys en construir la maqueta, més o menys al mateix temps que es va tardar en bastir el Titanic. La construcció va ser complexa. El casc es va realitzar a Girona. Després la maqueta va viatjar fins al Parc de les Ciències de Granada, on es va construir la part interior. La complexitat de l'obra es pot veure per un dels costats d'Estribor, que es troba obert, i i deixa al descobert detalls com els camarots al el menjador i la sala de màquines. La, lo que más les ha costado hacer a los maquetistas fue la gran escalinata. Que ya en sí eh, fue una obra de arte lo que hicieron los, los originales, y reproducirla es lo que más tiempo les ha costado. Y además han, han tenido que repetirlo varias veces, pero bueno, ha quedado espectacular, con la cúpula de cristal, Eh, la verdad es que si lo habéis visto en vuestras imágenes, és eh, es espectacular, la gran escalinata. Abans, però, es va dur a terme un procés de documentació molt laboriós, al qual es va entrevistar una vintena de supervivents de la tragèdia. A més d'analitzar el detall, les fotografies dels diaris del dia que el Titanic va salpar del port de la Southampton. La documentació, primer, amb els planos originals de com es construyó, però després, además hem volgut contar con documentació Eh, ...con la historia, porque... ...para lo que hemos hecho la, la, la maqueta... ...es para que nos ayude a contar la historia del, de, del barco, ¿no?... ...entonces hemos contado la historia... ...que contaron los supervivientes". Del "...que él se dedicó... Eh, ...durante mucho tiempo a, a... ...bueno, al mundo de la radio... ...y eh, concretamente a un programa... ...que se llamaba Onda Pesquera... ...que estaba dedicado a la gente de la mar... ...y a raíz de eso fue cuando él entró en contacto... con eh, muchos supervivientes del Titanic y todos los años dedicaba en el centenario, o sea, en el aniversario, perdón, dedicaba un espacio al Titanic y de ahí viene un poco la vinculación. La maqueta no arriba sola a Tarragona, a part de la reconstrucció del vaixell, també podem trobar altres peces originals, com eines vestits de gala o una caixa de fusta com les que hi havia a la coberta. Aquí tenemos piezas maravillosas y únicas como el Bruce 19, de 1909, que es el coche que tenía que haber eh, embarcado en el Titanic en, en Nueva York. Luego tenemos también... Eh, Elementos originales de la época, tanto en, en vestidos como también en herramientas de construcción con las que se hicieron los remaches, etc. L'objectiu de l'exposició és transmetre els valors que representava el vaixell, per això és important la dioguia, per tal que el visitant faci seva la història que va humanitzar la nau. L'exposició vol treure la llum als secrets més amagats del Titanic que es van enfonsar amb la nau ara fa més de 100 anys. El matrimonio Strauss, por ejemplo, eh se ató con las mantas de que había en las hamacas de cubierta, se ataron las hamacas, ¿sabes? y eh decidieron que ya que habían tenido una vida tan larga y tan feliz juntos fallecer juntos en vez de que se salvase ella, porque ella sí que, que podía subir a, a los botes salvavidas. El dia 14 es va celebrar un acte per commemorar l'enfonsament del Titanic a les instal·lacions del port on es va llançar una corona de flors per recordar les víctimes de la tragèdia. Al mateix lloc on renaixerà el vaixell, abans de partir cap a un nou rum que el portarà a navegar per tot el món. I nosaltres amb això posem el punt i final. Tornarem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.